5 victòries consecutives han tret a la llum les virtuts del nou projecte del bàsquet Menorca. Després d'un fluix inici marcat per una seqüència de lesions, sancions i problemes personals, l'equip de Vintalf ha reaccionat i ja és tercer. Tot és un procés i al principi m'ho costava un poquet més. Jo vaig tenir també 4 partits que no vaig poder jugar. Pitu va faltar per coses personals i, bueno, una experiència una mica, jugadors joves molt bons, però que tenen que conjuntar-se de qualque manera. I ara superbé, totes les peces estan bé. El bàsquet Menorca ha retornat la il·lusió pel bàsquet a l'illa i la passada setmana va tenir el suport de 1.000 persones al pavelló. A més, el conjunt d'Oriol Pagès és la millor defensa de la lliga. Només permet 69,5 punts als rivals, un fet clau per entendre l'evolució de l'equip. Cada setmana és una oportunitat que hem d'aprofitar i res, i encara que perdem alguna, doncs no perdre mai la il·lusió aquesta que ara mateix estem visquent. Jan Orfila representa com a pocs aquest creixement. Amb una mitjana de 15 punts i 6,5 rebots per partit, el pivot en passat a l'ACB és el segon jugador més valorat de la conferència. L'interior de Sant Lluís té clar l'objectiu que s'ha de marcar l'equip. Sabem el que som, un equip competitiu. No diré que farem alguna cosa al final de temporada, espero que sí, però no ho puc dir. Però sí que és un equip per lluitar i estar dalt.